I del rugbi anem ara al judo, perquè el pavelló municipal Jordi Angelats de Ferreries acollirà este cap de setmana la 10a Copa Ciutat de Tortosa i la 10a Copa d'Espanya Júnior, amb el 3er Memorial Cristóbal Dauden i la 13a Supercopa d'Espanya Infantil, una competició que un any més comptarà amb les joves promeses del judo nacional i internacional. Una competició que organitzen les Federacions Espanyola i Catalana de Judo i el Club Judo Priorat Terres de l'Ebre. Dissabte serà el torn de les competicions infantils, on hi haurà 5 participants masculins i una de femenina del club local. Diumenge es disputarà la categoria júnior i en aquest cas hi haurà 2 representants femenines i un de masculí del Club Judo Priorat Terres de l'Ebre. Els combats es disputaran en 5 tatamis habilitats per a l'ocasió a la pista del pavelló. Que aquest cap de setmana tindrem més de 320 participants i un centenar d'entrenadors en categoria infantil que desplegaran les seves arts en 5 tatamis instal·lats al pavelló i també en categoria júnior més de 220 competidors i 85 entrenadors que evidentment també ens faran gaudir d'aquest esport. I entre tots els judoques que ens venen, ens venen representants del CEAR de València i del CAR de Madrid. Ens ve també l'entrenador, el senyor Joaquín Ruiz, que és del club de judo Bruneta i que entrena a Nico Seda i a Fran Garrigós, que són dos judoques campions del món. A la categoria júnior, a menys de 52 quilos, tenim la segona del rànquing nacional espanyol, amb el que el dissabte, el diumenge, si tot va bé, pot tornar-se a posar primera al rànquing. Tenim la quarta del rànquing nacional a menys de 78 quilos, també de la categoria júnior, i a la categoria infantil, a la categoria de menys de 50 quilos, tenim el quart del rànquing nacional espanyol.